Ei, molt bones a tots, aquí es trucat en un nou vídeo d'un simulador de torrades. Epa, m'he equivocat de botó. Ui, sóc jo, sóc aquesta, una torrada, un tros de pa. Fora. Vale, no el puc tirar a terra, no sóc suficientment fort. Bueno, però ja veieu, un joc sumament estúpid. En què consisteix aquest joc? A part de que pots fer qualsevol cosa, si vull puc agafar... Aviam si em surt... Puc agafar, per exemple, això... I... Vale, no tinc força, però en teoria, aviam si puc... Aviam... Deixa de fer res. Ara, si vull puc agafar un ganivet i liar-me a tallar a tothom, no? Vale, no va això. Bueno, és igual, ja veieu, un joc sumament estúpid, has de fer unes missions. Per exemple, la primera missió, tinc que anar fins allà, que és on està la torradora. M'haig de torrar, o no? Allò és el microones? Ah, no. Sí. Bueno, no sé, està allà. Haig d'arribar fins al... al torrador, així que... no sé com aniré. De moment, anem amb... culleres amb el botó. De moment... Hola, que bèstia. Un tros de pa pot trencar un... un pot de marmelada? Ah, però mira, muntarem marmelada. Un tot amb marmelada. Hola, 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 sí que ha volat, no? Ah, perquè m'he agafat el vidre. Aviam, ulleres. Bueno, ja veieu que és una cosa molt... bastant simple. Aviam, ja m'he muntat amb marmelada. Hola, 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 què fas? Vale. Vale. Oh, una rentadora, vaig a mirar si em puc fotre a dins. Però primer m'haig de fotre a... Uah, tia, és que no arribo, no arribo. Oh, he arribat. Vale, i ara com ho faig? 2 i 1. Ah, amigo, ara sí, no? Ia. Uau, però si vaig així, no? Vaig a la paperera, ups. Aviam. No em gira la càmera. Lul. What? Vale, un error. Vale, si continuava recta anava... Home, però si puc intentar... No! Ah! No! Help me! M'he quedat al terra! Bueno, com veieu, si caus al terra... Ei! Com veieu, si caus al terra et fots mal. Bueno, et fots molt, no... Pupa. Vale, ara el 4 i pujo. El 3 i pujo. El 1... i pujo... Hola, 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 com carrego la paperera, no? Vale, ara se m'acaba el grip i cau. Cau la torrada! O sigui, he pujat per res, no? Vinga, 4... 3... Sí, sí que vaig molt lent, li haig de pillar el truquito. 4... No! M'embruto! Em arrastraré una miqueta i així podré agafar-me. Ara, 2, puja. 4, puja. L'1, i puja. El 3, i pujo! M'ho estàs dient en sèrio? Oh! I'm not tossed! Bueno, un altre cop. Vinga, anem a fer més tonteries d'aquestes.
No. Bueno, després de diverses hores intentant arribar, he pogut arribar amb el monopatín. Us recordo que, vale, ara no es veurà. Ah, bueno, recordo, he vingut per aquí, ja recordeu, allà està la illa, així que, mare de Déu, ara intentaré de no matar-me. Ja arribo a la torradora, per fi podré torrar-me en pau. Ai, per fi. Aviam, el 3 i pugem. Sí, sí, home, a l'igual em tiraré amb la torrada, no? Per què no es fa torrada, això? Per què no es fa torrada? Em vull fer torrada. Per què no et fas torrada? Aquí me l'he jugat molt. Què haig de fer? L'haig d'enxufar? En sèrio, l'haig d'enxufar? Aviam. Vale, no va això. Ara sí, no? Funciona o no, cable? Aviam. Sembla que el cable s'ha quedat boguejat, no? Culleres. Vale. 4. No. Sí, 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 no. Aquí. Ara el 2-1. Aquí. No, no arriba. Ai. Vale. Vale, ara el 3-1. Ara el 2. Ara l'1. Ara el 3. Ei, senyor, aquí! Me cago en l'olla amb tot, oh! Me caso amb l'olla, que això no xuta. Oh! No, no em suïcido. Us he enganyat. No, el que vull fer és tirar aquest ganivet. Oh! Fuig aquí, ganivet! Merda de ganivet. No sé ni tirar un ganivet, tio. Un coi de joc de torrada. Oh, sí, ara tiren, no? Ei, per què no? Ho podia provar. Aviam, m'agafo i m'emputxo, no. Amb el 2. No, no va això. Com ho podia fer? Amb el 4 i... No surt. Amb l'1. Va, que m'ho vull pujar a sobre. Vale, ara sí. I que funciona! Me caso amb l'olla. Fantàstic, doncs intentant tirar el ganivet. Algú em pot explicar com ha quedat clavat? Intentant tirar el ganivet dels tallons 6, pues... Per què? Tan lluny que havia arribat? No! Ara ens ha tornat a començar, m'ha cagut! Fins aquí arriba la meva paciència amb el joc de les torrades. Necessitaré recuperar-me per poder fer un altre vídeo d'aquest de les torrades. Intentaré passar-me més nivells per poder veure ja on què ens depara. Que li deparen aquesta torrada. I bueno, doncs, entre tantes torrades, doncs m'ha vingut de gust fer-me una. Torrades pixelades. Bueno, canviant de tema,
els 200 subscriptors. Aquest no és un vídeo especial pels 200 subscriptors, però és el primer vídeo que faig, o el primer vídeo que gravo després dels 200 subscriptors. Per temps no he pogut fer més. I bueno, moltes gràcies a tots. A la càmera aquí. Moltes gràcies a tots pels 200 subscriptors, 200 justos que he vist ara mateix. Esperem que siguem molts més, i aquest Nadal estic preparant algunes sorpreses, a part de més vídeos, més coses. I bueno, no em vull involucrar més amb la pressa del Minecraft, del servidor de Minecraft.cat, però sí que us dic que estem treballant, això segur, però ens costa una miqueta poder decidir què fer finalment. Anem avançant a poc a poc. Hòstia, tio, sembla un Artur Mas. Bueno, per això, no diré res més, perquè tot és més coses, és informació classificada. Potser us pengi alguna captura al Twitter o al Facebook. Tot i que Facebook ara no sé si m'ho no gaire, no hi ha gaire moviment a Facebook. Pues bueno, intentaré fer més vídeos en conjunt, amb més gent. Aviam, de moment estic amb el Nil, sí que va, intento gravar alguna cosa, però per coses de l'ordinador. Ordinador, coses de l'ordinador, no li dona la gana a gravar i li costa una miqueta i amb una miqueta lent. Però bueno, gent, gràcies per 200 subscriptors i fins al pròxim vídeo. Hòstia, la càmera.